Hola! Déu-n'hi-do quina calor que fa. Ara sóc al riu Segre, al seu pas per la comarca de la Cerdanya, i el que faré és observar quines espècies es poden veure tant sota l'aigua com als marges. Doncs, primer el que faré serà caminar 10 metres cap allà, després 10 metres cap aquí i per l'aigua, perquè es pot caminar, la veritat, de manera molt còmoda. Quasi no hi ha aigua, en comparació amb l'aigua que baixava fa 2 mesos només, i a més que està molt calenta, així que segurament les espècies que observi avui no seran les que jo vaig veure, per exemple, al maig. I després, quan ja tingui molta calor, m'amagaré entre les plantes, canviaré l'objectiu que m'està gravant, posaré el teleobjectiu per gravar, per exemple, ocells. Els rius són ecosistemes plens de vida, on cada racó ofereix refugi a molts animals. Només cal aturar-se una estona i mirar amb atenció per descobrir un món que sovint ens passa desapercebut. Si ens fixem dins l'aigua, podem observar diferents espècies de peixos adaptades a les aigües fredes i ben oxigenades. Els alevins habiten els corrents més forts i busquen refugi entre les pedres, on troben protecció i poden estalviar energia. També hi viuen nombrosos invertebrats, imprescindibles per al funcionament de l'ecosistema. Avui no n'he vist tants com fa un mes, quan el riu era ple de placòpters acabats d'emergir de l'aigua i de nimfes de diverses espècies, com les de les libèl·lules. Els que sí són per tot arreu són els tricòpters. Les seves larves construeixen petits estots amb sorra, pedretes o fragments de vegetació que els serveixen de protecció mentre viuen al fons del riu. La seva presència és un excel·lent indicador de la qualitat de l'aigua, ja que moltes espècies només poden viure en rius ben conservats. Però no tota la biodiversitat es concentra al corrent principal. Quan el nivell de l'aigua baixa, és habitual que quedin petites basses aïllades als marges del riu. Tot i semblar simples tois, són autèntics oasis per a molts organismes. A la superfície hi podem veure els sabaters, capaços de desplaçar-se sobre l'aigua gràcies a la tensió superficial. Una mica més avall neden les notonectes, conegudes perquè es desplacen cap per avall mentre esperen l'oportunitat de capturar petits insectes o capgrossos. Entre la vegetació aquàtica també s'hi amaguen els escorpins d'aigua, insectes depredadors que romanen immòbils fins que una presa s'acosta prou per capturar-la amb les seves potents potes davanteres. Si alcem la mirada cap als marges, la vida continua. Hi trobem xinxes de múltiples espècies. Papallones, vespes descansant i aranyes atentes a les possibles preses. Aquesta vegetació de ribera és molt més que un simple acompanyament del riu. És un refugi essencial per a centenars d'espècies. I a aquest escenari també hi arriben els ocells. Alguns aprofiten els insectes que s'acumulen a la vora de l'aigua per caçar. També hi ha espècies que simplement s'hi acosten per veure, banyar-se o socialitzar, especialment durant els mesos més calorosos de l'any. Quan passegem pel costat d'un riu és fàcil quedar-nos només amb el paisatge. Però si parem uns minuts, observem amb calma i mirem més enllà del que és evident, descobrirem un univers de petites formes de vida que fan possible el funcionament d'aquests ecosistemes. Sovint, la fauna més fascinant no és la més gran ni la més visible, sinó aquella que passa desapercebuda als ulls de qui encara no ha après a mirar. Fa uns anys, jo probablement no hauria estat capaç de veure més de 5 espècies. Ara, en canvi, en descobreixo a tot arreu. La mirada s'entrena. I quan aprens a observar, t'adones que la natura sempre ha estat plena de vida. Simplement, encara no l'havies sabut veure. Espero que us hagi agradat el vídeo
i fins aviat!